Unes 150 persones es van concentrar divendres al vespre a la plaça de la Font de Tarragona per protestar contra la pujada d'impostos aprovada per l'Ajuntament. La concentració es va organitzar de forma espontània a través de les xarxes socials, on va comptar amb el suport d'algunes associacions de veïns de la ciutat, tot i que la majoria van remarcar que els seus integrants hi assistirien a títol personal. Una acció que es va dur a terme de manera silenciosa i sense pancartes ni crits en contra de l'augment de taxes.